Voleu que la conte? Vale, pues como a ultimísima historia de hoy, os contaré este conte. Però tinc una idea. Anem a fer-la en efectes especials. Sí, és molt fàcil. Per exemple, si jo dic que ara plou un poquet, com se fa? I si dic que plou un poquet més, en 3 dits. I si plou moltíssim? I si a més n'hi ha tormenta? Vinga, vinga, vinga! I si sona el vent? Si sona el vent, fem aixina. I si s'escolten passos de moltes persones que caminen? I si resulta que no són persones? Si resulta que en lloc de tindre peus, tenen patetes, unes patetes menudetes, com les de les ratetes. Les ratetes són aixina i en la boca fan aixina. I si s'escolten crits, com sona? Pues esta història comença en un lloc on sonaven molts pardalets